Doncs jo vaig triar Can Ruti en primer lloc perquè buscava un hospital gran que fos de tercer nivell i que tingués moltes unitats funcionals i després per proximitat a domicili i que el servei de dermatologia d'aquí a l'hospital doncs, és un referent en psoriasis, malalties sistèmiques a nivell de l'estat espanyol. Doncs, sens dubte, el que més m'ha sorprès del servei és el grup humà. Crec que hi ha una barreja deliciosa entre gent jove i gent amb experiència que fa que tot rutlli i realment és molt sorprenent i estic molt content d'aquesta part del servei de dermatologia de Can Ruti. I una mica lligat amb la pregunta anterior, el treball amb equip que tenim al servei de dermatologia és molt bo, doncs per el que comentava abans, no? La barreja que tenim entre l'energia de la joventut i l'experiència dels adjunts més sèniors doncs fa que l'ambient doncs, sigui molt, molt bo i realment és algú que destacaria del servei. Doncs crec que el que més m'agrada de l'ambient de treball és que tothom està predisposat a ajudar-te, tant els adjunts del meu servei com sempre que he estat a una guàrdia amb els resis grans de la guàrdia o entre nosaltres, doncs sempre hi ha com una predisposició molt bona a ajudar-nos entre tots.